La trucada per participar a la Marató va venir de, per part de, sí. Bueno, de l'equip, en la persona de l'Àngel Lacalle, i em va proposar doncs, això, una adaptació d'un tema clàssic, i em va demanar que escollís una veu, i no vaig dubtar en que el Can Santiago ho faria perfecte. Que cerco dintre dels teus ulls. Esto a mí me ha planteado un reto al cual no se puede decir que no, ¿no? Por la significación de la maratón y por el reto artístico que supone. Si tú fossis dins del meu cor per un dia. Va venir el món del clàssic, el treball és força diferent i aleshores doncs, una satisfacció enorme que espero que el resultat serà molt bo, segur. La Marató es uno de los momentos cada año, yo creo, donde la sociedad catalana expresa su deseo de ser solidaria.